Els textos periodístics. Què són? Són textos que es difonen a través dels mitjans de comunicació amb la finalitat d'informar, valorar i crear opinió. Apareixen al segle XIX i es divideixen en dos grups: textos informatius i textos d'opinió. Textos informatius. Hi ha tres tipus. Notícia. És un text breu d'informació que explica un fet de l'actualitat recent. Reportatge. Text extens que tracta d'un tema específic de manera documentada. Entrevista. Text sobre l'actualitat que també conté l'opinió d'algú. Textos d'opinió. Article d'opinió. Text en què l'autor hi mostra la seva opinió per interpretar els temes de l'actualitat. Crítica. Doncs en el teatre, el cine, la literatura. Cartes al director. Doncs són cartes dels lectors que els hi fan al director. Editorial. Defensa l'opinió del diari.